Doncs, bon dia a tothom. Benvinguts i benvingudes a aquesta segona sessió d'aquests 3 dies de seminari virtual de transició energètica al món local. Faig un breu resum pels si algú que ahir no va fer la primera sessió no va poder entrar ahir o no estava inscrit ahir. Aquest és un cicle de seminaris que vam començar en presencial l'any passat i que, doncs, amb la situació de la crisi sanitària que estem vivint, doncs, hem decidit passar a format virtual, tant per la situació que ens obliga, que no podíem mantenir la presencialitat, però també perquè la temàtica de transició energètica considerem que serà una de les pedres de toc del dia, aquest dia després, aquesta nova normalitat que a poc es va acostant i que, per tant, tant des del punt de vista ambiental, però també econòmic i social, doncs seguir apostant per l'autoconsum fotovoltaic, per la transició energètica, serà fonamental des del món local pel que vindrà. Ahir vam tenir ja la primera sessió on vam fer una mica l'ABC sobre l'autoconsum, quins tràmits cal fer i una mica quina és la normativa general per part de diferents ponents. Aquesta sessió en presencial l'haguéssim fet en un sol dia i en virtual la fem en 3 sessions més petites perquè així tots us pugueu una mica ordenar l'horari i pugueu dedicar una estoneta a aquest treball que fem avui. Totes les sessions estan enregistrades en vídeo, per tant, després tindreu totes les ponències enregistrades, tota la documentació, un document de resum per part d'Ecoserveis, que és l'entitat que ens dinamitza i a qui agraïm, doncs, tota la feina que esteu fent. I, per tant, doncs, això, donar-vos la benvinguda, esperar, doncs, que us interessi tot el que avui us expliquem i el que encara ens queda una mica per demà. El cicle, un cop acabat aquestes 3 sessions, farem les properes sessions programades com a mínim les properes segur en virtual, ja us anirem informant. Per tant, deixo la paraula a la Marta, que ella us acompanyarà en el dia d'avui. Agrair, doncs, ja us dic, des de la xarxa i la Diputació, agrair Ecoserveis i a l'ICAE també la col·laboració i benvinguts. Moltes gràcies, Enric. Moltes gràcies a tots els participants. Agraïm. Esteu 126 persones en línia en aquest moment. Així que encantats de poder-vos oferir aquesta sessió. Molts de vosaltres segurament vau estar ahir, que recordeu, va ser com una sessió més de conceptualització global d'autoconsum, tramitació, reptes. I les 2 sessions, la d'avui i la de demà, ens centrarem més en experiències municipals, doncs perquè pugueu conèixer des dels municipis i fins i tot us pugui inspirar a promoure noves iniciatives, noves experiències, nous projectes, doncs, per promoure l'autoconsum als vostres municipis. Comencem amb el Gil Lladó, que és enginyer civil especialitzat en energies renovables, eficiència energètica i mercat elèctric, que actualment dirigeix l'oficina de transició energètica de l'àrea metropolitana de Barcelona i que ens explicarà, doncs, els plans municipals de cobertes fotovoltaiques que tenen en marxa. Doncs, Gil, quan vulguis, pots compartir pantalla i micròfon. Molt bé, gràcies, Marta. A veure, intento compartir pantalla. Sí, no? Ja ho tenim. Perfecte. Bé, doncs bon dia a tothom. Gràcies a la Dipu per convidar-nos a exposar la nostra experiència, una de les nostres experiències en fotovoltaica. I bé, malgrat que és estrany, no?, això de fer aquestes jornades així a nivell digital, que és, no?, tots ens agrada veure'ns les cares i saludar-nos personalment, doncs bé, farem el que podrem fins que ens podem tornar a veure, espero que ben aviat. Jo el que us explicaré és aquests plans municipals de cobertes fotovoltaiques que des de l'àrea metropolitana fem, doncs, en col·laboració i pels municipis que en formen part. I per emmarcar-ho una mica, doncs, per donar compliment a les directrius de política energètica metropolitana que executem des de l'Oficina de Transició Energètica. Tot això s'emmarca en el nostre Pla Clima Energia 2030, com a signants del Covenant of Mayors i, per tant, donant compliment als acords de París, doncs, ens marquen una mica les accions, els objectius que hem d'assolir per descarbonitzar la nostra societat. L'objectiu és executar una inversió directa de 100 megawatts pic de fotovoltaica fins al 2030 i específicament en aquest mandat de 2019-2023 de multiplicar, doncs, de forma exponencial el ritme d'inversió anual, no? Perquè tots sabem que
amb el ritme que portem actualment d'inversions fotovoltaiques, malgrat que en l'últim any ha augmentat molt, doncs et poses a fer els números de forma rigorosa i any a any, i traient un pressupost i traient la quantitat d'obres i d'actuacions que has de fer, doncs, evidentment, cal fer un canvi de ritme molt, molt gran. I això, tot això ens porta, doncs, a la necessitat de, si volem planificar totes aquestes inversions i executar-les, a tenir un coneixement, doncs, realment molt precís del potencial fotovoltaic que tenim als nostres municipis. Per tant, els objectius d'aquests plans municipals són, com deia, dotar-nos, tant a nosaltres, a l'àrea metropolitana com als ajuntaments, de fulls de ruta molt precisos, no? És a dir, ja és baixar una escala més respecte a tots els mapes de potencial que hem anat treballant, no? Totes les administracions, tots els estudis, però ara ja hem d'anar pràcticament al preprojecte, no? És a dir, per materialitzar aquests megawatts pic que necessitem, realment ens cal, de forma molt precisa, veure on i com i quan ens costarà fer totes aquestes inversions vinculades a edificis o espais de titularitat pública en els nostres ajuntaments. Un altre objectiu important és conèixer, també de forma detallada, quin és el potencial de sobirania energètica no, a partir d'espais municipals que pot tenir cada ajuntament. No? Si sabem fins on podem arribar en espais on més o menys controlem i ho tenim acotat, sabem tot el que ens quedarà per recórrer, no? Doncs en la resta d'àmbits dels nostres municipis. I finalment, nosaltres plantegem aquests plans com documents molt vius, molt operatius, realment plans d'acció directa, i per tant, a mesura que els anem redactant, doncs anem incorporant totes les millores o oportunitats que ens dona el marc legal tecnològic, que per exemple, doncs, en els que estem redactant actualment, ens estem adaptant per incrementar la rendibilitat d'aquestes inversions que ens dona, diguem, els nous conceptes d'autoconsum compartit i també, doncs, de situar la ciutadania al centre, no?, a través de conceptes de comunitats energètiques que haurem d'anar desenvolupant en els pròxims mesos. Per tant, us explicaré de forma molt sintètica en què consisteixen aquests plans, dades a partir de metodologia, quins resultats arribem. Partim de les bases de dades d'equipaments municipals, no?, on podem filtrar, doncs, de forma exhaustiva tot l'edifici de titularitat municipal que disposem. Després utilitzem, per fer les primeres iteracions i per doncs, començar a afinar els números, el mapa de potencial fotovoltaic que tenim de l'AMB, amb realment d'alta resolució, de mig metre per mig metre de malla. Això ens dona una cota superior, diguem-ne, és a dir, el màxim de cada municipi, de tot el territori, també on podríem arribar. En tercer lloc, incorporem, evidentment, les dades de consum. Són instal·lacions d'autoconsum i, per tant, és crucial veure com podrem valoritzar l'energia generada, malgrat que el nostre criteri, com que som un àmbit territorial densament construït, tenim molt clar que el nostre potencial està en cobertes i, per tant, hem d'anar més enllà de l'autoconsum, en el nostre cas, perquè som territoris molt intensos a nivell energètic. Però, igualment, ens serveix per fer tots els nostres plans de models de negoci, estudis financers i veure, doncs, a partir de, en aquest cas, aquesta eina que tenim a l'àrea metropolitana, l'Observatori Metropolità, que integra quasi tots els sistemes de comptabilitat energètica dels municipis de l'àrea i que, per tant, amb un sol clic podem obtenir aquesta informació, doncs, de forma molt, molt acurada. I per complementar això, i realment, doncs, que per arribar als 100 megas de l'objectiu del 2030 haurem d'acotar molt bé quines inversions fem i quin retorn ens donen, és fonamental, doncs, incorporar les corbes horàries de consum d'aquests subministraments, doncs, per poder ja, com dic, fer càlculs molt acurats. Aquí suposo que, com que tots els que estem avui connectats som de zona, afortunadament, de zona distribució Endesa, si hi ha algun company de distribució Endesa connectat, salutacions cordials, doncs patim aquest greuge respecte a altres zones, com la zona de Madrid i Euskadi, no?,
Iberdrola, doncs on la magnètica no tampoc és per tirar coets, però diguem, els smart meters estan molt més integrats, molt més telemesurats, l'accés és més fàcil, el web scrapping que es pugui fer, no? o les APIs que puguis construir doncs, per obtenir de forma senzilla aquesta quantitat ingent, perquè, clar, us imagineu, no? Corbes horàries per tot un any, doncs, és un volum de big data que no és fàcil de gestionar, però bé, és una informació que hem de tenir i que ens costi molt o poc, doncs, lluitem per tenir-la de forma molt acurada. I, finalment, les últimes qüestions, no, respecte a dades de partida, i que són molt importants quan anem, quan ja baixem a escala edifici i a escala preprojecte, diguem-ne, és a dir, una escala molt, molt pragmàtica, és veure bé què tenim a la coberta, no? Si, com repeteixo, si volem arribar a aquests 100 megawatts, hem de filar molt prim i, a part de treballar amb imatges aèries, doncs, treballem amb molta fotografia de detall de coberta, perquè, com bé sabreu, no? Doncs, qualsevol barana perimetral, sortida d'aire, màquines de clima o antenes de tot tipus, no? Que poden tenir els nostres edificis a la coberta, badalots, etc., poden arruïnar i fer no elegible una coberta per un projecte. I en últim lloc, la informació estructural de les cobertes. Treballem amb els ajuntaments per obtenir els projectes executius, que clar, no sempre estan disponibles. Llavors, ja tenim tabulats, diguem-ne, unes sobrecargues d'ús i diguem-ne, tot un càlcul estructural que també és molt important perquè et descarta o et pot descartar molts edificis o, per exemple, fer-ne aflorar on no t'ho pensaves. No? Realment la fotovoltaica pot funcionar en molts edificis, la sobrecàrrega per metre quadrat és molt baixa, com sabeu, i, per exemple, no? Aquest és un cas, en aquesta imatge, una instal·lació que hem fet de 99 kW peak a una escola a Ripollet, on bueno, moltes d'aquestes estructures de pistes poliesportives que tenim als nostres municipis, si són relativament noves, encara que siguin cobertes ultralleugeres, tipus DEC, per exemple, o panell sàndwich, doncs són llocs perfectament elegibles i adequats per posar-hi instal·lacions d'aquest tipus. A nivell metodològic, us explico dos passos o dues accions que portem a terme per cadascun d'aquests plans. El primer és un inventari exhaustiu de tots els edificis elegibles del municipi, on comencem doncs, ja a desgranar tota aquesta informació a nivell de forats, d'ombres, d'orientació, una primera superfície estimada, si tenim coberta inclinada o plana, tot això ho automatitzem després per fer un bolcat massiu a les nostres bases de dades, perquè heu de pensar que l'àrea metropolitana, el nostre banc d'edificis públics, aquest potencial que estem explotant primer, s'acosta als 3.000 edificis i, per tant, doncs hem de pensar maneres intel·ligents o automatitzades o, diguem-ne, per ser eficients. No podem anar doncs, realment edifici per edifici sense estratègies, com dic, doncs, certament eficients. I, en segon lloc, passem ja a fer una jerarquització de tots aquests edificis que hem considerat elegibles segons diversos criteris, no? Segons criteris de producció, de màxima producció, o segons criteris d'autoconsum. Aquí depèn també una mica, entra en joc el model de finançament o el model de negoci que hi ha darrere de cada paquet d'inversions, no? A l'àrea realment intentem, com que el repte és gran, no? De fer 100 megawatts al 2030, doncs intentem tenir un ventall màxim de fons de finançament, com ahir comentava en Frede, no? Doncs, sabem que no ho farem tot a pulmó, no? amb fons propis, ni que tot ho podrem fer a partir de fons privats i, per tant, hem de tenir aquestes jerarquitzacions o aquesta ordenació, no? de prioritats d'inversió ben estructurada depenent del capital que hi posem darrere o de la manera d'invertir que tenim darrere. I a partir d'aquí, doncs, ja us explico una mica molt breument, per ajustar-me al timing, els resultats que obtenim, no? En primer lloc, doncs, d'aquesta llista jerarquitzada que heu vist, seleccionem conjuntament amb els municipis els 5 edificis que veiem millor situats o més interessants per començar a fer una inversió a curt termini, en aquest cas.
I d'aquests 5 edificis doncs, fem pràcticament un projecte executiu, diguem-ne que ho deixem llest per fer una licitació, ja sigui amb claus en mà o ja sigui un preprojecte. No? Aquí doncs, fem el dimensionament, el disseny, la simulació amb software especialitzat, amb Pivisol, últimament és el que estem treballant. Analitzem doncs, el detall de les ombres, la producció, l'autoconsum, i tot això ho treballem doncs, amb els nostres fulls de càlcul, estudiant doncs, el model econòmic financer, que, com us deia, s'adecui més a cada paquet d'inversions que executem. També donem un pressupost detallat doncs, per partides i, com us dic, doncs, amb la intenció que siguin plans molt operatius i que un cop entregat ja sigui nosaltres mateixos, l'àrea metropolitana o el mateix municipi, de forma coordinada, puguem executar aquestes inversions. És important tenir-ho, diguem-ne, tan a punt i tan preparat perquè, com sabreu, els tècnics de municipis que esteu connectats aquí a l'àrea metropolitana, bueno, en general, tots els que treballen a l'administració pública, doncs, molts cops no podem fer les inversions amb tant temps o planificar-les amb tant temps com voldríem. No? De vegades apareix un fons, una oportunitat, doncs, que hem de ser molt ràpids per aprofitar-la i d'aquesta manera aquí, per cada municipi ja tenim un banc de 5 edificis que són els millors, no? Els més prioritaris, els més adequats per començar a invertir i a més ho tenim tot molt preparat doncs, per poder-ho executar ràpidament i sabem que estem invertint doncs, amb el millor criteri possible. Aquí doncs, tenim un exemple d'un dels municipis on, segons els diferents, això és un dels escenaris, tenim la potència, la producció, hores equivalents, percentatge d'autoconsum, cobertura i totes variables doncs, del camp econòmic financer, d'acord? Un segon resultat que considerem que és molt important, que us l'he apuntat cap al principi, és veure fins a on podem arribar, no? Respondre a la pregunta de que si aconseguíssim doncs, els recursos humans, tècnics, econòmics, per poder fer, diguem-ne, fer una gran inversió renovable, descentralitzada, als nostres municipis, doncs fins on podríem arribar. No? Això és important per veure el camí que hem de recórrer, planificar inversions, estructurar-ho, no? Tenir clar de forma molt, molt detallada on hem d'arribar. Doncs això és un exemple per un dels municipis on veieu doncs, que tenen aquest consum de 2 milions de kWh d'energia elèctrica en els seus edificis. Podríem arribar amb aquesta encoberta a instal·lar uns 800 kW peak i això ens cobriria un 20% de la demanda. No? És a dir, jo crec que és important tenir aquestes variables clares per veure que sí, la fotovoltaica encoberta dels nostres edificis és imprescindible i és un primer pas que hem de fer abans de sortir al territori a llocs menys intensos energèticament, establint doncs, acords de corresponsabilitat per proveir-nos d'energia, però és evident que en municipis com l'àrea hem de ser molt conscients doncs, que el sostre sovint és baix. No? En el cas d'aquest municipi només podríem arribar a cobrir un 20% del consum, ja només estem parlant de consum municipal. No? I finalment, doncs, estudi doncs, on la variable financera o el risc sigui important de tenir en compte, realitzem doncs, diferents anàlisis de sensibilitat, introduint les variables que ens semblen doncs, més probables que facin variar, que finalment són la inversió, els ingressos per estalvi de potència, que són una variable que també pot canviar molt, no? Perquè cada municipi doncs, té la seva política, la seva relació, les seves inèrcies amb la distribuïdora i, per tant, doncs, les seves precaucions a l'hora de disminuir potència contractada i el preu elèctric, no? que estem veient aquests dies, que malgrat que sigui circumstancial, és una variable doncs, que pot canviar i que té un impacte important en el resultat final. Almenys així doncs, acotem quina és la forquilla, quins són els límits de com poden variar les nostres hipòtesis i, per tant, donar molta seguretat a l'hora d'executar aquestes inversions. I per acabar puntualment, doncs, aquest és una mica el mapa d'estat de redacció d'aquests plans. Esperem que a final del curs vinent i poder completar tot el mapa. Com veieu, ara en tenim 6 de redactats i 11 que estan en redacció. I res més. Qualsevol pregunta, doncs estaré per aquí al final de la sessió i intentaré respondre-la. Moltes gràcies.
Gràcies, Gil. Molt interessant, perquè al xat tothom comentava a veure si es podrien compartir més enllà de l'AMB aquests recursos tan, tan interessants. Bueno, si us sembla, seguim ara amb una presentació de Diputació de Barcelona. Tenim aquí a Francesc de Sàrrega, cap de la secció de suport a la gestió energètica local de l'àrea d'acció climàtica de Diputació, que ens explicarà bueno, les instal·lacions fotovoltaiques que tenim o que tenen com a Diputació a la província de Barcelona. Doncs, Francesc, com vulguis. Gràcies, Marta. Bueno, benvinguts tots i gràcies per fer l'esforç de connectar-vos. Cuideu-vos i molts ànims. La meva presentació, bàsicament, explica el suport que donem a la fotovoltaica des de Diputació. Vale? La idea és... moltes coses s'han repetit des d'altres ponents i, per tant, anirem més ràpid, però és important començar amb un marc general de per què nosaltres creiem que és important treballar el tema renovables, en particular la fotovoltaica. I Diputació, el discurs que té des de fa molts anys és que el nostre pal de paller és el tema del pacte dels alcaldes i sobre això fem el discurs i fem la nostra actuació. I analitzant les dades que tenim del pacte dels alcaldes, doncs les accions relacionades amb renovables i, per tant, la fotovoltaica, són les que menys estan executades, les que estan pendents dels municipis. I, per tant, creiem que aquí hem de fer un esforç especial per recolzar-les. Doncs aquest seria el marc general per qual explica per què treballem amb fotovoltaica. Ahir els tres ponents, Pere, el Francesc, el Carlos i Dae, van fer referència a l'escenari que hem patit els darrers anys al nostre país i el canvi que ha representat i les grans oportunitats de la nova regulació. Per tant, no hi entraré. Nosaltres, bàsicament, donem quatre tipus de suport des de Diputació a la fotovoltaica. Un suport que seria, jo diríem, convencional, suports econòmics, comunicació i divulgació i un paquet més general que us comentaré al final sobre, li diem, projectes innovadors. D'acord? Del suport, diguéssim, convencional, fent servir una eina de posicionament geogràfic que té Diputació, que és el CIMUN, doncs tenim dues eines que són divulgatives, molt menys potents que la que ha mostrat l'AMB i molt menys potents que la que té, per exemple, l'Ajuntament de Barcelona per fer càlculs de potencial, però que ens permet doncs, fer aquesta feina divulgativa i pedagògica explicant que al territori doncs, hi ha moltes instal·lacions fotovoltaiques, i això seria l'inventari, hi ha potencial d'instal·lar-hi més fotovoltaica. Això seria doncs, el mapa de potencial. Si voleu trastejar-les a través del CIMUN és obert, teniu aquí les dades d'accés. Com us dic, bàsicament és una eina divulgativa i pedagògica. Aquí us haguéssim pogut incloure una altra eina que teníem molt treballada, que era una eina de càlcul que mirava d'ajustar la fotovoltaica a instal·lar doncs, en un edifici tenint en compte que havia de ser autoconsum estricte, que no hi havia d'evocar res a xarxa. És una eina que va anar creixent i fent-se cada vegada més complicada, també intentant agafar més dades, però amb el canvi d'escenari, doncs, on ja pots abocar xarxa, on pots compartir, doncs creiem que no té tanta raó de ser. L'eina hi és, la podeu consultar, però creiem que no és tan important. D'acord? I el que sí és important, i segurament el suport més important que fem a nivell convencional, és la redacció de projectes executius de fotovoltaica. On, via catàleg, doncs, cada any doncs, mirem de donar resposta a les peticions de molts diferents temes i un d'ells, el més important aquest any, ha sigut el tema de la fotovoltaica. L'any passat doncs, vam redactar 43 projectes executius i aquest any, en principi, preveiem estimar-ne 47. Hem rebut 108 peticions al respecte. Ha sigut, en diferència, doncs, el suport més demanat a la nostra oficina. I com us dic, doncs, cobraríem això. Doncs, hi haurà abans de final d'any 47 projectes executius als municipis que ens ho han demanat. El suport econòmic és l'altra eina potent que hem fet els darrers anys, en mesura que hem pogut. Llavors, una àrea petita dintre de Diputació, però els pocs diners que hem tingut els hem dedicat a subvencionar una mica de biomassa i, sobretot, fotovoltaica. Entre 2015 i 2017, amb dos convocatòries de subvencions que vam tenir, vam arribar a finançar 30 instal·lacions a 30 municipis, més o menys per mig milió d'euros. Tenim ara mateix obert un FEDER
a partir de fet de redacció de projectes executius que havíem fet via catàleg o a través de l'aquella eina que us he comentat que feia càlcul d'instal·lacions de consum estricte, doncs vam aconseguir una subvenció d'IDAE, de la línia de projectes innovadores per a economia baixa en carbono, i en principi doncs, instal·larem 37 instal·lacions per valor total d'un milió d'euros, meitat nosaltres, meitat IDAE, en fons FEDER. La nostra idea és que això doncs, hem trobat en traves vàries, l'última, doncs, el confinament, doncs, licitar-ho durant aquest semestre. I l'altra cosa que també volíem treure aviat i que s'ha vist doncs, paralitzada per tota aquesta situació és la convocatòria de subvencions per fotovoltaica municipal d'aquest any, una convocatòria molt potent. Doncs, la nova direcció política considera que això és molt important i ha aconseguit doncs, aquests diners. I doncs, tindrem 800.000 euros i que us puc avançar una mica doncs, quines seran les bases a les quals repartirem aquests diners. D'acord? La nostra idea és pagar un màxim de 15.000 euros per instal·lació o un màxim del 70% del cost del projecte. D'acord? Doncs, tenint en compte que el fet que sigui 70% del cost del projecte, si el projecte és antic i, per tant, ha baixat el preu de la fotovoltaica, és possible que finalment financem el 80, el 90 o el 100% del cost de l'instal·lació un cop se liciti. D'acord? Amb aquests càlculs de 800.000 euros i un màxim de 15.000, si tothom és el màxim, que no serà el cas, tindríem un mínim de 53 instal·lacions noves, jo crec que anirem cap a unes 60 instal·lacions noves finançades per la Diputació. D'acord? Les puntuacions que farem servir, altres anys hem fet servir dades tècniques que van complicar molt la cosa als municipis petits. Demanaven dades quarturàries del darrer any perquè havia de ser autoconsum estricte i volíem veure que la corba doncs, adequés. Aquest any, a principi, només puntuarem dues coses. Si el municipi s'ha compromès als compromisos de reducció del 40% pel 2030, el del nou pacte, això donarà punts. Entenem que algú que té condicions més importants doncs, ha de tenir més puntuació a l'hora d'aconseguir fer actuacions per lluitar contra el canvi climàtic. I l'altra puntuació serà bàsicament la vida del municipi. Una cosa que la Diputació té molt clara i més en aquest camp a partir de les dades que tenim és que qui més necessita el nostre suport són municipis petits i mitjans, els petits sobretot. L'estudi de la Carme que parla de que el cost comparatiu per un municipi de lluitar contra el canvi climàtic petit o gran pot ser fins a 10 vegades més gran. D'acord? Doncs això seria puntuacions, està en el pacte i la mida del municipi. I dues coses que serien obligatòries seria estar al pacte, encara que fos l'antic. D'acord? I l'altra és que el projecte que ens presentessin estigués redactat abans que es publiquin les bases. No volem generar que ara la gent busqui com sigui, tal que sigui, per aconseguir els diners. Confiem tenir diners cada any per subvencions i, per tant, doncs, aquells que tingueu un projecte, ja sigui per nosaltres o sigui per encarregat per vosaltres, doncs el podreu presentar. D'acord? El següent suport que donem és això mateix que esteu fent avui, no? La comunicació i divulgació. Aquesta feina la fa Diputació, però bàsicament la fa la gent de l'oficina de la Blanca, la TEPA. I no em puc estar d'anomenar l'Enric. Tots us coneixeu. I si no fos per ell, doncs, segurament doncs, no es farien aquests seminaris i s'hauria sigut impossible passar-ho tot en torn virtual com ha fet ara. Per tant, un agraïment personal per l'Enric i és qui segurament treballa més aquesta tercera pota que fem de suport a la fotovoltaica. I passant als projectes innovadors, us comentaré els tres que hem endegat. Són projectes que van començar una mica de converses amb municipis en particular o amb tècnics en particular, fent volar coloms, amb idees una mica boges, i que quan aterren acaben convertint-se en coses que al final, pensant que serien molt petites, acaben sent potser la part més interessant de la feina que fem. El primer és que l'heu vist, suposo, altres presentacions, el que anomenem Aprenem el sol. Aquí, bàsicament, la idea és intentar muntar instal·lacions fotovoltaiques amb escoles de tal manera que les associacions de famílies d'alumnes puguin participar amb el seu finançament. No és tan important els diners que fiquen, hem vist que al final l'experiència real ha sigut molt petit, sinó doncs, aquesta participació de la ciutadania, que com al final us comentaré, creiem que és el pas important que els municipis necessitarem per acabar de complir els compromisos del pacte d'alcaldes. D'acord? Bueno, hem creat un model amb tres municipis. Doncs, la idea és doncs, que l'AFA, que té diners per pagar doncs, a vegades doncs, no sé,
el tema del dinar, de les sortides, doncs ho inverteixi doncs, amb aquesta fotovoltaica que fiquen a la seva escola, això sigui un projecte pedagògic també dintre de la mateixa escola i que tingui un retorn no tant en diners sinó en espècies, bueno, amb què l'ofereix l'escola a canvi d'aquesta inversió, doncs què es fa. Tenim més informació amb aquest link, si vol que s'ho conèixer. I bueno, és una cosa puntual i suposo que ja es convertirà en un material educatiu ja per oferir i que anirem treballant, d'acord? El segon projecte innovador, així, fora de convencional, és el tema d'intentar treballar el tema de les instal·lacions fotovoltaiques en equipaments finançades per ciutadania, d'acord? Nosaltres, fins ara, l'únic que teníem era un estudi juridicotècnic, a veure com això podíem treballar i estar en redacció. Però el que puc avançar-vos és que la setmana passada diverses administracions de segon nivell, ICAEN, Diputació de Girona, nosaltres, la LEO, de fet que va ser qui va convocar la reunió inicial per un altre tema que va acabar derivant cap a la que us comentaré, hem decidit crear un grup de treball de moment informal on compartim documents, on tot el know-how que tenim al respecte doncs el ficarem en un sol lloc, el treballarem i a partir d'aquí mirarem d'aconseguir doncs, saber quin és l'estat de l'art amb aquest tema, o sigui, què hi ha actualment sobre com fer que els ciutadans puguin participar finançant instal·lacions fotovoltaiques, si hi ha alguna bona pràctica, recollir-la i aprendre'n i, sobretot, repartir-nos la feina que calgui fer doncs, per crear un model que funcioni. No repetir encàrrecs i anar tots a una, diguéssim. Crec que serà molt interessant. Bueno, doncs, ens hem vist forçats per el confinament a fer teleconferències i crec que si ens surt alguna cosa doncs serà una cosa molt eficient, no a nivell energètic, sinó a nivell de feina aconseguida. I suposo que ho farem al final, el vehicle serà un grup de treball de xarxa sobre energia, vull dir que ja en tindrem més coneixement. I finalment, el tercer tema innovador que hem impulsat, demà tindré molta més informació perquè en Gil Salvan s'explica la seva experiència des de la LEO, en particular a Sant Julià de Viladorta. És un exemple d'un projecte que va començar quan va sortir la possibilitat de fer fotovoltaica compartida i no havia cap mena de regulació. Vam pensar que havíem d'intentar fer-ho en algun lloc per aprendre dels errors. Vam pensar que el millor lloc era un lloc on el propietari fos únic i, per tant, vam pensar que aquells edificis de protecció oficial que hi ha un sol propietari i que el lloc a diferents usuaris, doncs podria ser ideal perquè, com a mínim, de l'estudi de les barreres possibles per la fotovoltaica compartida, eliminàvem aquelles derivades de que hi haguessin propietaris diferents. I, per tant, ens centràvem a identificar què havíem de saltar o què havíem de superar com a problema de compartir que no fos derivat de ser propietaris diferents, d'acord? Doncs aquesta idea inicial que havia sigut per això ha acabat derivant amb una idea bastant potent, penso jo, que ahir també la gent d'IDA, el Carlos, comentava, que és aquesta vessant social de la fotovoltaica compartida. I començar a treballar temes com lluitar contra la pobresa energètica o contra la voluntat energètica, no només la gent que és pobre realment, sinó la gent també bueno, doncs, que està a l'umbral, doncs, que no tingui que patir, diguéssim, sobrecostos degut a la ineficiència o a l'existència de no renovables a aquell habitatge de protecció oficial. Vale? Tingui un habitatge que tingui millor preu pel fet de que feu un esforç en tema d'habitatge des de les administracions, però que degut a la seva configuració tingui uns costos energètics no lògics. No? Bueno, doncs una cosa que havia d'anèixer, l'estudiar de convertir, ha acabat sent un projecte sobre vessant social, segurament de la fotovoltaica, bastant interessant. D'acord? I per acabar, us volia donar quatre idees clau, quatre idees força de com veiem des de Diputació el tema de la fotovoltaica. El primer, el que us deia, nosaltres, el marc al qual treballem és el pacte dels alcaldes, el discurs que fa temps que fem i creiem que encaixa perfectament i que és coherent el que estem fent i, per tant, doncs, el que anirem fent serà sempre dintre d'aquesta idea més global, ara mateix de lluitar no només de minimitzar les emissions, sinó també treballar l'adaptació. La segona cosa important és que tenim clar que el nostre client preferent, no únic, però preferent, és el municipi petit. D'acord? I això es veu, per exemple, doncs, a les bases de subvencions que prioritzem, el municipi petit. El tercer punt que voldria destacar és el tema de que
Ara estem en un escenari que no cal autoconsumir tot. Podem produir de més i podem compartir-ho, podem abocar xarxa i llavors compensar o fins i tot vendre. Però això no ens ha de fer oblidar el que passa sota el municipi, sota del terrat, el que passa a l'edifici. Hi ha una sinergia molt interessant i molt important a l'eficiència energètica que no hem d'oblidar, d'acord? És molt millor, continua sent molt millor, sempre serà molt millor estalviar un quilowatt que no produir un quilowatt renovable, d'acord? I per tant això no ho hem d'oblidar mai i hem de treballar conjuntament. I finalment, el que és molt important per a nosaltres cada vegada més és el tema de saltar a la ciutadania, d'arribar a la ciutadania, que entendrem que serà la pota realment que farà que les renovables doncs, agafin el paper que han d'agafar amb aquest tema de canvi de model energètic. I entre altres coses, perquè per complir els nous compromisos del pacte dels alcaldes, doncs, estem parlant ja de 40% del 2030, si no hi ha accions de ciutadans, és impossible. Fent el 100% les tensions públiques de la seva feina, no arribem igualment al compromís que havíem arribat com a municipi. Llavors, la fotovoltaica, per a nosaltres, a les instal·lacions municipals, les que redactem, les que impulsem, les que financem, té per un cantó una funció pedagògica i divulgadora. Per això volem que hi hagi, potser, una a cada municipi, i si és un municipi petit, doncs encara més clar, i que hi hagi un lloc on puguis veure que és possible tenir fotovoltaica que funcione, que no hi ha problemes, i per tant això animi la ciutadania doncs, a fer-ho, a animar-se també, d'acord? L'altre suport important que volem donar perquè poder saltar la ciutadania, estem treballant, ho sabeu molts de vosaltres, mirant de crear models d'ordenances, eines de càlcul de què implicarà cert tipus de subvencions via IBI, via el que sigui. La feina que ha fet ICAEN per mirar de facilitar els tràmits municipals, la idea de que si un ciutadà vol instal·lar fotovoltaica, com a, no tingui més que les barreres indispensables i no afegim una barrera més administrativa des del nivell local. Diguéssim, facilita molt als ciutadans que vulguin intentar-ho. I finalment, la tercera pota és la que ja heu vist, la que volem fer més innovadora, que és aquells ciutadans que vulguin lluitar contra el canvi climàtic instal·lant renovables, ho puguin fer també amb instal·lacions que impulsem des del món local. Diguéssim que el món local no es percebi tant la pressió de ciutadania com un tema de m'ajuden a finançar-ho, sinó com lluitem conjuntament o els hi permeto lluitar més fàcilment contra el canvi climàtic participant a projectes locals. I això és el que estem treballant amb aquests projectes participats a la ciutadania. I això seria tot. Moltes gràcies per la paciència, sobretot. I si teniu qualsevol pregunta, al final en parlem. Gràcies, Francesc. Sí, el que us proposàvem és que anéssiu posant les preguntes al xat i al final anem donant resposta. De moment, hi ha poquetes. Sí que es menciona el projecte Renovables per tothom, però justament demà, la sessió de demà, l'Incasol, qui està promovent el projecte i l'Agència d'Energia d'Osona, doncs explicaran l'exemple en concret i les preguntes les podem vehicular a la sessió de demà, les que fan referència als renovables per tothom. L'últim ponent, hemos invitado a Chechu Escurra Loyola, de Gares Energia. Chechu es ingeniero técnico del Gobierno de Navarra y en su tiempo libre pues está en este proyecto, ¿no?, de activismo energético y social de Gares Energía, y así como activista en otras entidades de la economía social y solidaria. Nos viene a explicar un proyecto de red municipal de autoconsumo compartida súper interesante y que, bueno, queríamos que nos explicaras, Chechu, cuando quieras. Muchas gracias, Marta. Moltes gràcies per la invitació al seminari i donar-nos l'oportunitat per compartir informació d'un projecte que planteja una transformació global de la societat treballant des del punt de vista de l'energia. Des d'un inici, aquest projecte ha pretès ser pioner i replicable. Però, com en molts temes, cal tenir en compte la idiosincràsia i recursos de cada lloc per posar-se mans a l'obra. Salut i bona energia en aquest camí. Bueno, dicho esto, me voy a pasar al castellano por estar más cómodo más que todo y por hacer la presentación más amena, ¿vale? Tengo mucho de qué hablar, tengo muchas cosas de qué comentaros, pero bueno,
aprovechando todas las participaciones ya anteriores, que han sido muy interesantes y muy enriquecedoras, ¿vale? Os voy a plantear un caso. Puente la Reina Gares es una población muy, pues, que está ubicada en el centro de Navarra, en la zona media, que es la cabecera del Valle Debajo de las Estrellas, en euskera Izarbeibar. ¿Por qué Gares Energía? Recogiendo la idea, una de las claves que decía Francesca hace un rato, la parte ciudadana. La parte ciudadana es vital en este tema de la transición energética, ¿vale? Todos los reconocimientos que ha recibido este proyecto o parte de ellos, la mayor parte de ellos han sido en relación a la innovación social que requiere, ¿vale? Bien centrado en el Ausolan. El Ausolan es el trabajo comunitario. Bien porque se centra en la participación ciudadana, bien porque se fija en modelos antiguos, bueno, que no son tan antiguos porque estamos hablando de 1918, ¿vale? Entonces, lo que voy a tratar es de explicaros, enmarcar Gares Energía, dónde se encuentra o dónde se enmarca. Explicaré también las actuaciones desde la entidad local para la instalación fotovoltaica, las actuaciones desde la ciudadanía, las planificaciones que hay y cuál es el reto. El reto social está claro que es la comunidad energética local, empoderar a la ciudadanía y empezar a entender la energía desde otro punto de vista. Los antecedentes en los que se puede fijar este proyecto es un plan energético municipal que ahora, por el tema del pacto de alcaldías, todos los municipios que se adhieren a él pues tienen que tener, ¿no?, en el primer año un plan de acción de energía sostenible redactado, ¿vale? Entonces, el Ayuntamiento de Puente la Reina Gares desde hace bastante tiene varias cosas ya características pues, que le hace que tiene una ordenanza de alumbrado público que fue pionero a nivel estatal del 2007, que intenta potenciar la biomasa, que tiene instalaciones, pues son pequeñitas, estamos hablando de un pueblo de 2.800 habitantes, no os olvidéis. Que tiene pues, los contratos eléctricos 100% renovables, que tiene ordenanzas con cláusulas sociales. Entonces, a esto se le une que había una central hidroeléctrica, que el uso del agua se ha mantenido en el tiempo por el uso agrícola de este agua, ¿vale? Pero la producción de energía eléctrica se abandonó en 1918. Entonces, desde una reflexión local, se vio como una oportunidad. Había una infraestructura que ya estaba realizada, que no había que hacer más que mejorarla, ¿no?, optimizarla al momento actual, ¿vale? Entonces es de ahí que el ayuntamiento se empezó a poner, que anteriormente ya había hecho intentonas para recuperar esa central, pero desde el punto de vista siempre económico, siempre se estaba fijando en la parte económica, pues cuando existían las primas, cuando existían, pues siempre se fijó en eso, pero hubo un año en el que varias personas alrededor del grupo local de Energía Garanafarroa, del grupo local de la cooperativa Sumenergía, personas todas ellas con perfil técnico, como veis, se pusieron manos a la obra y realizaron una memoria, un proyecto, ¿vale?, para empezar a pensar en esa recuperación y planteárselo al ayuntamiento, cosa que el ayuntamiento nos lo pidió, ¿vale? Este es el edificio de la central, esta es la parte de la maquinaria, lo que queda actualmente, después de haber realizado un Ausolan.
Esta es parte de lo que se plantea con el edificio. Si os fijáis, esta parte de aquí es, como quien dice, un búnker para evitar las avenidas del río, que esta es la línea de la avenida a los 100, una avenida cada 100 años, para evitar que esto se inunde, porque hay fotos antiguas pues que esto se inunda cada X años. Entonces, lo que se ha planteado es hacer un búnker dentro para poder garantizar que esto sea sostenible en el tiempo también, ¿vale? Y en esta parte que veis aquí, se plantea hacer un aula de la energía, que luego, si queréis, os puedo también comentar un poco. Lo que se trata también es que este edificio también sea un faro, ¿no? Un faro en el pueblo. Es una zona que está infrautilizada, pues porque se ha abandonado. Entonces, volver a recuperar un espacio también para la gente del pueblo, para que pueda pasar un domingo a la tarde, o para que, pues, es recuperarlo también para el pueblo, ¿vale? Este proyecto también se trata de aprovechar una excusa de la energía, como excusa la energía, para también aprovechar y recuperarla espacios en desuso para la población. A su vez, también lo que se quiere conseguir es realizar un recorrido por los puntos estratégicos del proyecto, porque no solo está la central, como os contaré ahora, y hacer un recorrido energético para también potenciar lo que es el recurso del turismo energético, ¿no? Que es algo que también se puede plantear. Claro, Puente de la Reina Gares, si alguna o alguno de vosotros ha realizado el Camino de Santiago, el Camino a Fisterra, habrá pasado, si ha hecho esta parte, habrá pasado por Puente de la Reina Gares, porque es el punto de encuentro de los dos caminos, ¿vale? En Navarra, y de ahí ya se torna en uno, y a partir de ahí las peregrinas y los peregrinos pues siguen su camino, ¿vale? Esta es la segunda parte, una de las partes del proyecto, que es una instalación fotovoltaica que ya está ejecutada, que es la cubierta del frontón, ¿vale? Entonces, por resumir así rápidamente, tenemos la recuperación de la mini central, tenemos la instalación fotovoltaica. Es una microred eléctrica que en su día, cuando se planteó esto con el Real Decreto 900/2015, era lo que había, pero ahora, tras la publicación del Real Decreto 244, entramos en otra dimensión. Entonces, lo que se plantea es un autoconsumo compartido. La rentabilidad, aparte de la social, de recuperar espacios en desuso, el ayuntamiento, lo que también al final es una entidad pública que también tiene que tener su rentabilidad más allá de la social, ¿vale? Entonces, claro, lo que se plantea es dirigir esa generación al autoconsumo en sus puntos de suministro, ¿vale? El punto de vista social, como os digo, la entidad local también no la pierde de vista, la tiene muy en cuenta, bien para cuando estamos hablando de personas con vulnerabilidad económica, bien para la equidad, la participación, la gobernanza, la soberanía. Son palabras muy gordas, pero que se tienen o se intentan tener en cuenta en este desarrollo, ¿vale? Y con el grupo motor y el aula de la energía, lo que se quiere conseguir es ese empoderamiento y esa nueva cultura energética en la población, ¿vale? Que para nosotros es súper importante, El 46% de la energía con el proyecto global, el 46% de la energía eléctrica consumida por el ayuntamiento se podría autogenerar, ¿vale? Con lo que se plantea, con la fotovoltaica y la mini hidráulica. Entonces, ya por centrarme en lo que está ahora mismo el ayuntamiento en ello, que es la instalación fotovoltaica de 40 kilovatios ubicada en el frontón, no me voy a detener en los datos técnicos, ¿vale? Pero es una instalación de 40 kilovatios que, como veis, no ocupa la superficie total de la cubierta, que también se ha modificado y se ha mejorado su estructura. De lo que se trata es
mediante una instalación de autoconsumo colectiva conectada en la red interior de uno de los puntos de suministro a los que va a hacer autoconsumo, que es el frontón, ¿vale? El mismo frontón, es realizar un autoconsumo colectivo, tal y como nos lo describía ayer Carlos Montoya del IDAE, que nos sirvió mucho su ponencia, porque nosotros lo teníamos planteado como para no poder aplicar la compensación, pero según la interpretación que hace el Ministerio, pues lo que vamos a hacer es que ayer mismo fue el cambio, o sea, que es que esto es, al ser un proyecto también pionero, pues estamos, como quien dice, con la normativa, a ver si se puede, a ver si no se puede, pues venga, vamos a hacerlo. Entonces, la interpretación que nos trasladó ayer Carlos Montoya, pues nos ha servido para cambiar el acuerdo que hay que firmar entre todos estos CUPs, todos estos puntos de suministro, para poder realizar un autoconsumo colectivo. ¿Vale? Aquí veis la tarta, ¿vale? De cuál sería el reparto, dependiendo. Lo que nos hemos hecho es, pues, ver el perfil de consumo de cada punto de suministro, y según su consumo, su perfil de consumo, se ha hecho el reparto. ¿Vale? Aquí veis una generación uso, es una media mensual, ¿vale? Pero bueno, esto no me va a detener mucho. Y aquí veis, para poder cumplir con el Real Decreto 244, aquí es donde está el frontón, en este punto azul. Estos son el radio de los 500 metros, y en estos puntos, que están numerados tal como esta tabla, están ubicados los puntos de suministro, en los cuales van a hacer, según estos coeficientes que están con el acuerdo de autoconsumo, según estos coeficientes, harán uso de la energía generada por la instalación fotovoltaica de la cubierta del frontón. ¿Vale? La segunda fase, ¿cuál es? Pues recuperar esta joya que hay en el pueblo, que data de 1918, y recuperarla para el uso actual. ¿Vale? Esto que conlleva que complementamos en generación, esta tabla lo que demuestra es la complementación de la generación fotovoltaica, que es esta de aquí, con la generación hidráulica, que es esta. El total sería esta de aquí. ¿Y esto por qué? Porque, claro, esta hidráulica, el uso del agua, es compartida entre esta posible generación y el uso del agua que se hace en la agricultura, en el campo llano, que se llama, ¿vale? De Puente la Reina. Entonces, para no olvidarnos de esa parte social, el ayuntamiento también ha promovido el espacio de diálogo y empoderamiento energético ciudadano en 8 sesiones, en 2 fases diferenciadas, ¿vale? ¿Para qué? Para crear espacios de diálogo, ¿vale? En la ciudadanía, para empoderar a la ciudadanía en torno a todo el tema energético, bien puede ser la demanda, bien puede ser la generación, la gestión, ¿vale? Y la definición de nuevos modelos de gobernanza local, es decir, que ese proyecto esté también centrado en las personas usuarias de la energía, que sean las propias personas usuarias de la energía que también tengan opción de decidir qué quieren hacer, cómo lo quieren hacer y cuándo lo quieren hacer. Entonces, en esa fase de creación de un grupo motor que se dedicaría a promover lo que está haciendo el ayuntamiento, pero ampliarlo a escala de la propia población, ¿vale? Entonces, se han ido trabajando diferentes sesiones, siempre con el acompañamiento de entidades que son especialistas en participación y especialistas, pues, de perfil técnico y demás, ¿vale? Entonces, se hizo una visita a los distintos puntos del proyecto municipal, que sirvió para podernos también conocer en el grupo motor las personas y poder hacer un grupo que sea cohesionado y que tenga las ideas claras, ¿vale? Y en la segunda fase lo que se hizo fue diseñar la agenda o agen, eh,
diseñar los próximos pasos, ¿vale? Esto nos pilló de lleno, ya veis la fecha, el 13 del 3, que íbamos a hacer la presentación del grupo, que tenemos un vídeo súper chulo que estamos deseando de poderlo publicar, pero que creo que será dentro de poco y es algo que va a ser la presentación a la sociedad, a la población del propio grupo, ¿vale? Que nos hace mucha ilusión. Entonces, conclusiones de ese proceso. Salió la idea de que es necesaria una comunidad ciudadana de energía renovable, una comunidad energética local. Salió la idea de que tenemos que tener como grupo motor una estrategia de comunicación y acción. Y centrarnos también en el consumo y ahorro energético, en el empoderamiento de la ciudadanía en torno a la energía, en relación a la participación y dinamización de acciones, ¿vale? Y entre las actuaciones planificadas, lo que se trata es de una... desde ya, o sea, la conformación de una comunidad energética local, pero basándonos en un proceso participativo real, que sea desde abajo, que sea... desde la ciudadanía y para la ciudadanía, ¿vale? Ahí las entidades locales tendrían que ser facilitadoras, en el caso del Ayuntamiento de Puente Larrinagares lo está siendo, pero tendrían que ofrecer canales adecuados y efectivos y visibilizar la importancia de la contribución de la ciudadanía, ¿vale? Como os decía, el Ayuntamiento de Puente... ha promocionado la primera y segunda fase del proceso participativo, tiene una orden municipal de participación ciudadana, está pensando en la cesión de la cubierta del frontón, lo que os decía que estaba libre para, como excusa, servir para una fase que sea para que la gente participe en ella, ¿vale? Así como ha hecho la primera fase del frontón con CUPS, con puntos de suministro de la propia entidad, pues eso, hacerlo en una segunda fase, pero para toda la ciudadanía, ¿vale? Y eso es una ordenanza municipal para facilitar la transición hacia otro modelo energético y social. Ya no tengo tiempo casi, pero que sepáis que hay un segundo grupo, un equipo multidisciplinar que va a trabajar esa conformación de la comunidad energética local, que tristemente también por la situación que nos toca vivir, pues claro, lógicamente está parado, se pretendía empezar en febrero, pero se retrasó un poco y con esto del COVID pues ha tenido que atrasar, pero lo que se pretende es una sistematización de la experiencia, o sea, como en su visión tiene ese hecho de que sea replicable o pretende ser pionero y replicable, lo que se quiere es sistematizar ese proceso, ¿vale? Como futuros desafíos ya ves que hay muchos, o sea, la lista es tremenda, pero yo lo que sí, hay alguno que está centrado en el propio proyecto, pero otros que son globales. Yo lo que sí... sí que yo creo que es súper importante la transposición de las directivas europeas, el desarrollo completo del Real Decreto 244 y desde la visión de entidades locales, coger esa parte ese papel, ese rol de facilitadoras para que esto pueda ser real y podamos avanzar entre todas y todos. Y esta última parte, pues me la salto, que ya me he pasado de tiempo, perdón. Qué ricasco, Chechu. Moltes gràcies també per aquesta introducció en català, que t'ha sortit molt bé, molt ben pronunciada. I una presentació, doncs, crec que és molt inspiradora, no? Perquè demostra com també la societat civil, doncs, pot ajudar a impulsar i promoure canvis i promoure una transició energètica a nivell municipal, ¿no? Preguntaban, Chechu, también si todo el autoconsumo es municipal, ¿verdad? Bueno, si podías aclarar esto y un parámetro de qué criterios habíais utilizado para definir la beta.
Así que te tengo a ti activo. El autoconsumo del proyecto municipal, es que aquí como dos capas. Hay una capa que es el proyecto municipal, que es la instalación fotovoltaica que ya os he enseñado, con el acuerdo de reparto y la central mini hidráulica, ¿vale? Todo eso va a estar dirigido a consumos, a puntos de suministro municipales, ¿vale? Pero lo que se está planteando con la segunda fase, con la segunda instalación fotovoltaica de la cubierta del frontón, es como excusa para dar comienzo a la comunidad energética local, ¿vale? Que claro, la comunidad energética local, el grupo motor de Gares Energía, entre otras cosas, lo que tienen como objetivo es replicar lo que está haciendo el ayuntamiento, pero a nivel tanto individual como colectivo, en toda la población, ¿vale? No sé si he respondido o no, pero... Perfecto, perfecto. Y luego los criterios que se han utilizado, eso al final se han cogido los datos de consumo de esos puntos de suministro, ¿vale? Se ha visto su consumo, se ha visto su perfil de carga y respecto a eso se han realizado los repartos. Perfecto, gracias Chechu. Hoy había poquitas preguntas, vamos a repasar un poco. Había también alguna pregunta de unificació de comptadors, si hi havia alguns projectes. Sí que, per exemple, l'Agència d'Habitatge, no?, de Catalunya té algun projecte de unificació de comptadors i he vist per aquí que l'Òscar Delicaen donava resposta a la pregunta també, però bueno, no, hi ha com moltes barreres i no n'hi ha molts, no?, almenys en el nostre coneixement. Hi havia alguna pregunta del projecte Renovables per Tothom, que com que l'expliquem demà, doncs demà tindrem els protagonistes, el Fernando i el Gil, que ho explicaran. També hi havia alguna demanda de formació tècnica en fotovoltaica per dimensionament i disseny, i això l'Enric ja us ha donat resposta, que actualment doncs, les formacions de Diputació han estat aturades, però que n'hi ha de previstes en uns mesos. I també hi havia una pregunta per AMB i Diputació, sobre quins problemes arquitectònics i paisatgístics heu tingut i com s'han resolt en els municipis. No sé si Gil o Francesc. Sí. Fran, jo? Nosaltres no l'hem tingut. Tenim en compte dues coses. Una, la primera, que gran part dels projectes els fa l'Ajuntament directament, però l'única és subvenció econòmica i, per tant, no... Vull dir, l'únic que hem fet és doncs, pagar el que han justificat el problema i que, clar, estem en una fase tan inicial que entenc que la selecció de les ubicacions ha sigut a llocs on realment no hi havia cap problema, molt evidentment. Sí que és possible que més endavant o municipis, segurament, que en Gil en veurà més, de l'àrea metropolitana, on els possibles espais són molt més reduïts o concentrats, sí que doncs, potser allí sí que haurem d'atacar aquests problemes. La canvi normativa recent per part de la Generalitat facilitarà molts dels problemes que preveiem que passarien. Nosaltres no n'hem tingut cap fins ara. Nosaltres, realment, els paisatgístics tampoc cap, perquè com que en aquests projectes dels que parlava actuem en edificis municipals, la veritat és que tenim uns serveis tècnics superconscienciats i veuen que col·laboren molt i en aquest sentit no hem tingut cap problema també, perquè fem projectes jo crec, molt, molt raonables en aquest sentit. A nivell arquitectònic, potser sí que ens hem trobat més projectes, sobretot estructurals, és a dir, hi ha moltes cobertes que serien grans camps fotovoltaics que estan en molt mal estat o que són inviables i que s'haurien de rehabilitar o que no es tenen estudis estructurals exhaustius i, per tant, doncs, això dificulta bastant a l'hora de projectar. I després també per un tema de disseny, que suposo que compartirem moltes de nosaltres, que és molts edificis, fins i tot edificis nous, edificis molt recents, estan molt mal dissenyats per la transició energètica. És a dir, des de badalots a sud, que invaliden un 50-70% d'una coberta, antenes, equips de clima, murs perimetrals o elements que, ho dic així ràpid, elements de disseny que realment arruïnen, no?, la possibilitat d'aprofitament algunes cobertes i que jo crec que es pot fer compatible el disseny arquitectònic, la qualitat paisatgística
amb edificis, amb cobertes que permetin un aprofitament fotovoltaic. El que passa és que moltes vegades realment s'està projectant encara sense tenir aquesta qüestió de metabolisme urbà, diguem-ne, en compte. I això sí que diria que és un problema important que ens estem trobant i que elimina molts edificis que serien grans camps fotovoltaics. Merci, Gil. Txetxu, una altra pregunta per tu sobre la implicació dels tècnics i serveis municipals, no?, que hi ha hagut en aquest procés. Si heu tingut resistència, quins serveis han hagut de donar l'okay? Com ha anat aquest procés? Si pots explicar una mica. Tenéis que tener en cuenta la dimensión del municipio, ¿vale?, y de la entidad local. Lo que son servicios técnicos en sí, no hay un perfil técnico que pueda hacer desarrollos de este tipo, ¿vale? Lo que sí hemos hecho es que desde el grupo local de SOM, como os he dicho, pues apoyar en todo lo que podamos, en todo lo que podíamos, técnicamente, ¿vale? Y, hombre, desde las dos últimas legislaturas se ha visto que están en esta, pues en esta clave, ¿no?, de transición energética, pero sin olvidarse de esa parte social. Pero claro, ¿quién dice que en otra próxima candidatura, entre otra agrupación, y eso no sea así? Entonces, claro, se quiere dejar también esa parte de la comunidad energética local en la que también la ciudadanía tenga su cuota de participación para poder hacer algo que sea válido, sea cual sea la agrupación, ¿vale?, de que esté en el ayuntamiento. Gràcies. Molt bé, doncs, si us sembla, tanquem per avui la sessió. Us emplacem, us esperem demà a les 10:30 per la darrera part de la sessió d'autoconsum fotovoltaic en edificis municipals i habitatges de protecció oficial. Demà estarà centrada en habitatges de protecció oficial i experiències en els diferents municipis. Doncs, sense més, fins demà. Moltes gràcies. Gràcies, Marta. També et despeixo des de Gelida per part de la xarxa. Bona tarda a tothom.